reforma de l'administració i la millora dels serveis públics. Han passat ja 7 mesos i no s'ha materialitzat cap de les accions d'aplicacions urgents que preveia aquest pla. Més enllà de la creació de comissions d'experts, poc més sabem. En aquests dies estem presentant, millor dit, una bateria de preguntes per saber en quin estat es troba el sector públic de la Generalitat. Els catalans tenen dret a saber quan ens costa cada any aquest entramat d'organismes mastodòntics que venim denunciant també des del Partit Popular des de fa mesos. Els catalans tenen dret a saber com es troben les inversions compromeses pel govern. Molts col·legis i instituts estan en barracons, això és de sobre conegut, més de 500 barracons a Catalunya, i les obres de construcció mai arriben. I encara no s'ha posat ni una pedra d'aquelles compromeses a l'inici de la legislatura. Podem posar com a exemple, per experiència pròpia, com a regidor de l'Ajuntament de Badalona, per exemple, l'Institut de la Riera de Badalona, un institut que porta més de 6 anys esperant la seva construcció i encara, a dia d'avui, no és ni una realitat ni s'ha posat ni una totxana d'aquest projecte. En definitiva, volem major transparència i el nostre grup ha iniciat un marcatge al detall del govern perquè rendeixi comptes davant la ciutadania d'aquesta situació, d'aquest entramat d'organismes que no fan la seva feina i que, per tant, són la viva demostració de que tenim a dia d'avui una Generalitat en fallida tècnica. Els ciutadans estem ara fent la declaració de la renda, tothom està fent la declaració de la renda i en aquestes setmanes són especialment conscients tots els ciutadans del que ens costa guanyar els diners amb el treball de cada dia i som més conscients encara de la part significativa dels nostres ingressos que es queda a l'administració, que es queda en forma d'impostos directes o indirectes a l'administració per pagar aquests serveis públics. Els impostos i la despesa pública són necessaris per un estat de benestar modern que vol cobrir els serveis fonamentals i impulsar l'equitat social. Necessitem una bona sanitat, ningú ho dubta, necessitem una educació de primer nivell, ningú ho dubta, i necessitem unes institucions de màxima qualitat que estiguin a l'alçada dels catalans. Però massa cops els responsables polítics, els responsables públics, pensen que els recursos públics són il·limitats i es poden gastar alegrement perquè no són de ningú. I res més lluny de la realitat, els diners públics són de la ciutadania. Jo crec que això ho tenen més clar els ciutadans que no pas els polítics. Cada un dels 40.000 milions d'euros de pressupost de la Generalitat té nom i cognoms. El d'una persona que s'aixeca cada dia per treballar, el d'una persona que aixeca cada dia la persiana del seu negoci. Cada euro públic és fruit del treball i l'esforç d'un ciutadà o d'una ciutadana que lluita per tirar endavant la seva vida, el seu projecte, la seva petita empresa, la seva mitjana empresa i que també tira endavant per poder aportar a la Generalitat i als impostos al conjunt de l'Estat per prestar aquests serveis públics. Darrere de cada euro hi ha molt d'esforç. A vegades hi ha també insomnis, preocupacions, quan un es juga el seu futur econòmic cada dia com a autònom, per exemple. I per això la nostra obligació és garantir de forma molt estricta que la despesa pública respon a criteris de màxima racionalitat i eficiència, així com d'equitat territorial. Com he dit al principi de la legislatura, el govern del Partit Socialista va anunciar una sèrie de mesures i grups d'experts per revisar la despesa i la macroestructura d'organismes de tota mena que té la Generalitat. Centenars d'organismes amb els seus càrrecs, amb el seu personal, amb els seus cotxes oficials, amb els seus directius i el seu personal eventual. Fins i tot fa uns mesos es va aprovar una moció del nostre grup parlamentari, del Partit Popular, en aquesta cambra, exigint una auditoria de l'estructura del govern i dels seus organismes vinculats. Però ha passat ja un any de les eleccions i els resultats són raquítics. S'està donant alguns analgèsics per abordar un mal endèmic que requereix una cirurgia immediata i una cirurgia, evidentment, invasiva. El govern no està demostrant una voluntat clara de reduir la despesa pública ni d'ajustar l'estructura mastodòntica que té la Generalitat. Salvador Illa prometia bisturí contra el malbaratament dels recursos i només ha posat alguna tireta. És més, ha negociat amb Esquerra Republicana la creació d'altres organismes i altres càrrecs que venen a augmentar aquesta despesa supèrflua. Per això, donat que no tenim notícies d'aquesta auditoria,
Vam presentar ahir al Parlament una bateria de més de 100 preguntes per conèixer amb detall en què s'està gastant els diners al govern de la Generalitat. No volem més comissions d'experts, no volem més comissions d'estudi, el que volem saber és a on van els diners i ho volem saber quan més aviat sigui possible. Volem saber, en primer lloc, com s'està fent la despesa a nivell territorial. Alguns es passen el dia mirant com es reparteixen els recursos entre comunitats autònomes. Quina és aquesta igualtat entre les comunitats autònomes. Però, en canvi, no paren atenció a com es reparteix la inversió dins de Catalunya. Les balances fiscals més importants que haurien de saber són les balances fiscals de la Generalitat amb els seus propis territoris. Per tant, hem demanat al govern, en preguntes escrites, que detalli per municipis la inversió que s'ha fet a cada territori de Catalunya durant els últims 10 anys. La transparència, creiem, ha de començar per casa nostra. Hem demanat també tota la informació sobre els possibles viatges, sobretot els viatges que ha fet el president de la Generalitat i els seus consellers. On viatgen i per què? De quin equip van acompanyats? Quant costa la producció i la difusió dels actes que organitzen, com és l'acte fastuós que va organitzar i que va presidir el president de la Generalitat fa uns dies al Círculo de Bellas Artes de Madrid. Aquest acte on se'l veia desfilar com si fos la investidura de Putin abans de pronunciar una conferència per criticar a la presidenta del govern de la Comunitat de Madrid, Isabel Díaz Ayuso. Volem saber també, per exemple, com es gastarà el govern i què es gastarà el govern amb la commemoració de l'any de Franco que també ha iniciat el govern de l'Estat. En definitiva, el que volem saber és com es gasten tots els diners que aporten els catalans a les arques de la Generalitat. Portem parlant al govern, però sobretot al Partit Popular, d'aquesta macroestructura. Portem parlant des de l'inici de la legislatura. I encara no s'ha vist cap acció concreta per reduir aquesta macroestructura. Quan preguntes als ciutadans quins són els seus principals problemes, més enllà de la sanitat, més enllà de l'educació, més enllà de la situació, de la seguretat, a alguns barris de Catalunya, del que parlen principalment és de la burocràcia i dels impostos. I el govern, des del que va començar a governar, ni ha reduït la burocràcia ni ha reduït els impostos. Per tant, el govern no només està donant l'esquena a la ciutadania, sinó que està augmentant els problemes sobre la ciutadania. Amb més burocràcia i amb més impostos. Podríem parlar també de la taxa turística. Però el que està fent aquest govern des que va començar el seu mandat és redundar en els problemes, amb els principals problemes que afecten els ciutadans. I ara que estem a les portes d'un altre anunci del govern de Salvador Illa, aquest anunci del seu pla de govern, que avançava algun mitjà de comunicació fa uns dies, estem davant d'un altre anunci de pluja de milions, d'una altra campanya de màrqueting, una altra campanya d'imatge, una altra operació estètica del propi govern. El que hem de fer és parlar i preguntar i sobretot reclamar al govern com pensa reduir aquesta burocràcia, com pensa reduir aquesta macroestructura que no només no soluciona els problemes dels catalans, sinó que hi posa més problemes, i com pensa reduir els impostos que estan ofegant a les famílies i les empreses a Catalunya. I a partir d'aquí